A finals del mes de juliol, el Consell de l'Aigua aprovava el Pla de Conca de l'Ebre, que rebaixa fins a 3.100 els hectòmetres cúbics d'aigua al tram final del riu davant els més de 100.000 que reclamava el govern en un any sec. L'aprovació es feia per majoria i en contra de la voluntat de la Generalitat de Catalunya i els grups ecologistes. Des d'aleshores, tant el govern català com la Plataforma en Defensa de l'Ebre s'han mostrat bel·ligerants amb un document que planteja la construcció de nous embassaments que se sumarien als 109 que actualment ja hi ha en explotació, majoritàriament per al reg, i preveu un augment substancial del consum de l'aigua del riu. La Generalitat i els grups ecologistes han denunciat l'amenaça que el pla suposa per al delta de l'Ebre. Actualment, la demanda d'aigua de l'Ebre ascendeix a 8.210 hectòmetres cúbics anuals, però la planificació del govern espanyol amplia aquesta xifra i permet arribar als 10.700 hectòmetres cúbics al 2027. Ha estat en el Consell de Ministres d'aquest divendres, l'últim del mes de febrer, quan finalment s'ha donat llum verda a aquest document. La vicepresidenta del govern espanyol, Soraya Sáez de Santamaría, ha fet l'anunci tot destacant el grau de participació previ a l'acord i afirmant que garanteix les necessitats del delta de l'Ebre. Un cop aprovat el pla, caldrà veure com reaccionen ara els moviments socials al territori que ja van anunciar noves mobilitzacions.